Canvi de ploma. Al trenc dels anys 40 vaig canviar la ploma. Vaig aprendre, sense sentir-ho mai, aigua al set, Adelaida. O per dir-ho amb tota propietat, agua al siete, Adelaida. Hi havia pagesos que compraven, ho deia la llegenda, aparells de raigs X per als fills de 8 anys, futurs metges, o altres més visibles que es feien bany a casa sense haver-hi aigua al poble. L'estraperlo capgirava una pila de coses. Nosaltres ignoràvem, molta gent ignorava, tots els altres pagesos, tots els altres que es morien de gana. I com anava augmentant el cens de les donotes que passaven abans de graduar-se per l'inefable noviciat i discutida professió de minyona no especialitzada. Anaven arribant onades d'andalusos. Devia ser llavors que va iniciar-se el delicat procés de canviar el nom dels immigrats i es va inventar el vocable de xarnegos, que ens honora. No cal seguir. Avui, si fa no fa, sota una pols distinta, tot és igual. Assenyalo el silenci dels qui patim d'insomni.